Accions i serveis del programa de seguiment i control del mosquit tigre. Què ofereix el programa? Atenció i sensibilització de la població a nivell general. Atenció d'incidències telefònicament i telemàticament mentre no es pugui fer visites presencials. Distribució i difusió del fulletó informatiu. Xarxes socials. Pàgina web. Falques a les ràdios principals. Difusió de l'espot publicitari. Sensibilització de les zones d'ors quan la situació ho permeti. Programa educatiu. Aquest any l'hem adaptat a les circumstàncies. Recursos i serveis perquè els ajuntaments puguin fer les seves pròpies accions per evitar la proliferació del mosquit tigre. Contacte directe amb els tècnics o regidors via canal de WhatsApp. Assessorament pel control dels embornals de la via pública. Ressaltem la importància de realitzar correctament el tractament, tenint en compte les indicacions tècniques del model de pla de tractament facilitat pel programa. Assessorament sobre les campanyes de sensibilització de la població i les eines i recursos que es poden utilitzar. Per això és important identificar els canals propis de l'Ajuntament per on es difon informació de forma habitual i utilitzar els recursos facilitats pel programa. Avisos per activar les campanyes de sensibilització o modificar la planificació de les accions de control dels embornals en funció de la situació meteorològica. Assessorament per redactar el model d'ordenança. Formació dels tècnics i responsables polítics municipals. Assessorament per evitar la cria del mosquit tigre als cementiris. Estant informatiu si les circumstàncies ho permeten.